Amunt i amunt, i un gràcies que donava ben amunt per tots i cadascun d'aquests de més de milers i milers, 5.000 castellers i els que s'han apuntat avui, perquè així ens consta que han omplert les places castelleres d'Europa, de Catalunya, del món, amb aquesta força, aquest equilibri, aquest valor, aquest seny i tots els altres valors que tenen implícits els castells. Gràcies a Òmnium Cultural per haver pensat, considerat els nostres castells per la nostra afició, per la nostra projecte. Gràcies, Carme Forcadell, gràcies, Jordi Carbonell, en representació d'aquesta coordinadora d'escoles castelleres de Catalunya, totes les escoles, gràcies a tots aquests sentiments que no té fronteres. I per acabar això han relacionat les gralles arreu dels països catalans i Europa, i fins i tot han travessat l'Atlàntic aquestes gralles. Ens agradaria acabar amb música, i acabar amb la música festiva, reivindicativa, ganyera, d'un grup que fa més de 10 anys que viu a ser als escenaris.